Som la generació del no es mengen les mans, de això no es toca, no agafes això, i les mansquetes. Som la generació de la mascareta i la distància de seguretat, la del pagament, contactless. Que ta mare t'envia en por a comprar perquè sempre li portes la fruita massa verda o massa. Però eixa mateixa senyora que ara es queixa que només et saps tocar els sabia si una tomaca estava madura tocant. Sabia si la tela era bona tocant. I et deia si el pa era d'avui només tocant. Ser un adult funcional és dur. Però si tota una generació s'ha posat d'acord per a no planxar la roba, es pot posar d'acord per aprendre a comprar. És el moment de trencar les regles. Toca, esprem, juga, taca, trenca, experimenta. És el moment de canviar el joc, d'inventar les normes, de desobeir. I el nostre comerç local és el millor laboratori, perquè el teu barri està ple de producte fresc, de textures, de sabors i de persones com Mari Carmen, que et dirà, amb tacte, que si el peu et cap en el forat dels pantalons trencat, ja no és moda, són draps. I t'organitzarà un showroom privat només perquè veges els productes que li acaben d'arribar. Perquè comprar a prop ens apropa i fa que el barri cresca i que Mari Carmen pugui ensenyar el seu net a menjar amb les mans i amb producte fresc. Si ho penses bé, comprar en el teu barri és un acte revolucionari. I els xiquets com Pau seran compradors sostenibles, perquè tenen a les seues mans el futur de la teua ciutat. Pero es que nadie va a pensar en los niños. Niños, niños, futuro, futuro. Comprant amb tacte, mantenim el contacte.